Gràcies, president. La següent pregunta la formula en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya, el diputat senyor Barbetet. Moltes gràcies, president del Parlament, molt honorable president de la Generalitat, consellera, consellers, diputats, diputades. Catalunya té una economia oberta al món, és la millor regió del sud d'Europa per invertir, acull esdeveniments internacionals de primer nivell, excel·leix en els àmbits d'investigació, de recerca o d'innovació i disposa d'un atractiu turístic envejable. En aquest sentit, Catalunya genera els recursos suficients per proporcionar la vida digna i els recursos suficients per garantir un futur pròsper als seus ciutadans. Ara bé, l'Estat espanyol representa un roc a la sabata per la prosperitat del nostre país i de la seva gent. La insostenibilitat del dèficit fiscal precedeix una col·lecció interminable d'incompliments, d'impagaments i de deslleialtats. Aquesta setmana n'han conegut una altra exhibició. En els últims 5 anys, les inversions del govern espanyol executades a Catalunya van ser inferiors a les partides compromeses als pressupostos generals de l'Estat. De fet, molt per sota de les inversions destinades a Madrid, en valor absolut, en relació al PIB i respecte a la població de cada territori, segons la intervenció general de l'Estat. En aquest escenari d'ofec i de menysteniment, ens toca afrontar l'actual crisi sanitària, econòmica i social. Per això tornem a apel·lar a tots els grups parlamentaris, especialment els que formen part del govern espanyol i els que li donen suport, perquè ajudin a la Generalitat de Catalunya i al president a revertir aquest tracte injust i discriminatori. Necessitem més recursos. Més recursos per reforçar la sanitat. Més recursos per l'educació. Necessitem més recursos per les residències de la gent gran que s'entra en el debat d'aquesta setmana. Necessitem més recursos, a més, per tot el teixit productiu, els autònoms i les persones que estan en una situació vulnerable. No reclamem més recursos per caprici. Els demanem perquè ens fan falta i els exigim perquè ens pertoquen. Hem de ser conscients que ahir Brussel·les va tornar a empitjorar les previsions i va pronosticar una caiguda del PIB d'un 11%. No podem carregar les conseqüències d'aquesta crisi a les espatlles de la ciutadania i de les empreses. La conjuntura actual ens obliga a tots a ser diligents i eficients. En aquest sentit, president, voldríem saber quina és la seva valoració al respecte. Moltes gràcies.